probablement el sexe s'ha perdut aquesta por de parlar de sexe i forma part més ja de les converses habituals i d'una certa cultura mediàtica fins i tot, i per tant ha anat perdent una mica aquesta categoria de tabú, mentre que la mort no, i la mort costa de parlar de la mort. I en canvi doncs, la mort és una cosa tan natural com la vida, és a dir, hi ha mort perquè hi ha vida, i hi ha vida i hi ha mort. Per tant, enteníem que en el fons el llibre també vol ser una petita contribució a desmitificar una mica i a tractar amb una certa, almenys amb una visió més rigorosa i tranquil·la, el fenomen de la mort, no? Sobretot tenint en compte que també el fenomen, com tot, evoluciona, ja no només pel fet de la mort digital, sinó el tractament de la mort a la nostra societat és ben diferent, no?, a d'altres societats anteriors. La mort, alguns filòsofs n'han fet frases molt profundes, però és una de les grans angoixes subterrànies de l'ésser humà des del moment que l'ésser humà, per dir-ho d'alguna manera, arriba a un nivell de desenvolupament cerebral i simbòlic suficient com per adonar-se'n que un dia acabarà el seu trajecte. El que passa que, esclar, convertir-ho en un tabú, no parlar-ne, amagar-ho, utilitzar eufemismes, és una manera segura i definitiva de mantenir aquesta por aparentment sota control, però de generar experiències relacionades amb la mort poc satisfactòries. Pregunta que tothom s'ha de fer, no? I a partir d'aquí una mica la reflexió venia a dir, doncs potser convindria que cadascú sigui conscient de tot això i que per tant prengui mesures, en el sentit de dir, home, quines mesures? Doncs nosaltres proposem d'alguna manera una mena de testament digital, que no és altra cosa que deixar les teves voluntats al respecte escrites, no? Per exemple, testament digital que ni tan sols cal que tingui la categoria de testament davant notari, no? Segurament que amb un advocat, o segurament que amb la parella, o segurament que amb l'amic pots fer-ho, has de deixar molt clarament què vols que passi, les claus, els passwords, etc. I ja està. I després també tenir en compte que hi ha algunes d'aquestes companyies que ja tenen aplicatius, per exemple, Facebook té un aplicatiu que és If I Die, si em moro, en el qual tu pots nomenar fins a 3 marmessors, és a dir a 3 persones, què vols que es faci amb el teu perfil, no? Destacàvem i creiem que és important la vivència de la mort, no tant o no només per a la persona que s'hi encamina, sinó per a les persones que el sobreviuen. Les morts no ben resoltes, és a dir, aquella sensació que no has pogut acomiadar-te d'algú o que la persona que se n'anava no ha pogut deixar tancat un tema, demanat perdó a algú, vist a una persona, etc., generen, diguem-ne, uns fantasmes psicològics que ens fan mal, ens fan molt mal, i segurament una millor gestió de la mort en aquest sentit seria recomanable per a tots.